Veiem una ciutat, en definitiva, en què qui governa el seu ajuntament no compleix els compromisos, els acords o les promeses. I no només en el darrer any. I no només els acords o els compromisos amb aquest o altres grups municipals o amb altres agents de la ciutat. Ni tan sols compleix els seus propis plans de mandat o fins i tot el que ells anomenen plans operatius. Quin és, a menys d'un any vista de finalitzar el mandat, senyor Ros, el grau de compliment, per exemple, del Pla Estratègic d'Actuació Municipal del seu govern que està penjat a la web de la Paeria? Quin és el grau de compliment del Pla Operatiu 2015-2020 per a la ciutat, o el Pla per a l'Horta, o el Pla per al Centre Històric Horitzó 2018? Quantes de les 150 mesures de l'espectacular Pla Operatiu, quantes de les 36 mesures del Pla de l'Horta, quantes de les 53 mesures del Centre Històric s'han complert en números absoluts i en números relatius? Quants s'han iniciat o s'han quedat a mitges? Potser, senyor La Rosa, ho podríem saber si alguna vegada se'n fes alguna avaluació. Però és que presenten plans, però mai no els avaluen. Com no han avaluat mai, posem per cas